Tothom diu que si tens l'oportunitat fes un Erasmus, però realment val la pena fer un Erasmus? Aquest segon semestre vaig marxar d'Erasmus a Florència durant uns 5 mesos i després de viure'l, aquesta és la meva resposta. Jo us porto com a l'antiga però eficient les parts bones i les no tan bones de l'Erasmus. Ja després vosaltres valoreu. Hola, benvinguts, benvingudes, soc la Farners i aquest és un vídeo més del meu canal de YouTube. També de Spotify, doncs el penjaré com a capítol del Poti Poti Podcast. Si heu clicat en aquest vídeo, probablement sigui perquè us esteu plantejant fer un Erasmus, voleu fer un Erasmus i encara no teniu del tot clar si fer-lo o no i espereu que jo us doni unes raons les quals us decantin per fer-lo o no. Com sóc un amant del depèn, de respondre totes les preguntes que són així de resposta de dues opcions, sí o no, sempre dic depèn. Jo us porto unes raons per les quals sí que val la pena fer un Erasmus i per les quals no val la pena fer un Erasmus i ja vosaltres traieu la conclusió final i valoreu si us val la pena a vosaltres o no, perquè crec que cada cas és diferent i que genuïnament penso que depèn. Val la pena, depèn de la teva situació i impliquen molts factors. Al principi de tot, quan vaig plantejar aquest vídeo, la meva resposta instantània va ser que sí, que si tens l'oportunitat, fes-lo. Però preparant-me'l una mica més, vaig estar desenvolupant i vaig veure que no només t'has de basar en si tens l'oportunitat o no. És a dir, quan ja tens aquests 60 crèdits superats i et diuen vols fer un Erasmus i que tu volies 100% així i ja està, potser no és la decisió més encertada. Per què? Aquí començaré a donar-vos les raons per fer l'Erasmus o no. Com ens agrada rebre les notícies bones més tard, començaré per les dolentes, per les raons per les quals potser hauries de ser una mica més prudent i pensar-te dues vegades si vols fer l'Erasmus o no. La primera de totes és quan se't presenta aquesta oportunitat, tu com estàs? Espero que la major part de les persones que vegin aquest vídeo, doncs que si se'ls presenta l'oportunitat i volen fer l'Erasmus, es trobin en una situació personal que estiguin bé, que mentalment estiguin bé. Per què ho dic això? Perquè s'ha de ser realista i si tens algun problema mental com depressió, trastorn de la conducta alimentària, ansietats fortes. Potser no és l'ideal fer un Erasmus. I no ho dic per dir, sinó ho dic perquè jo ara, pensant en perspectiva del meu passat, a quart d'ESO vaig decidir anar al viatge de final de curs, que sí, que al final no es va acabar fent perquè va haver Covid. Però jo sé que si s'hagués acabat fent no hi podria haver anat. És més, després d'aquest primer avís, a segon de batxillerat per final de curs també pots anar al famós MIF, al qual vaig pagar el primer pagament, però jo no estava per anar de colònies, jo no podia anar de colònies, jo no podia autogestionar-me el menjar, no podia no estar vigilada pels meus pares perquè podia desencadenar un símptoma que s'anés fent més bola i em sentís molt descontrolada, em sentís molt malament i ho passés molt malament estant lluny de casa. Llavors, s'ha de ser realista, conscient, que és el que vaig acabar fent pel MIF i vaig dir, no em toca, no puc anar. O sigui, jo no estic preparada per anar, no estic bé, estic malalta. Una persona que es trenca la cama no pot marxar de colònies. Amb l'Erasmus passa el mateix. Si tu no estàs bé, difícilment t'ho passis bé fent un Erasmus. I crec que és una experiència que s'ha de gaudir i, per tant, s'ha d'estar bé. I el mateix que dic amb el TCA, perquè va ser el cas que a mi em va tocar, ho dic també amb una depressió o si tens l'autoestima superbaixa, a lo millor l'Erasmus en aquest moment de la teva vida no és la solució. O sigui, començar una etapa com super diferent en una altra vida, mínimament tu has d'estar bé. O sigui, hi ha persones que estan malament i que necessiten fer un canvi extraordinari a la seva vida, el fan i els hi va superbé i la millor opció que han tingut és marxar fora, començar una vida de zero. Però probablement aquestes persones no tinguin una autoestima baixa, no dubtin d'elles. En canvi, si tu estàs malament, si trobes a gust, no t'agrades, tal, vagis on vagis, si tu no soluciones aquest problema, et continuaràs no agradant. I pensar que de cop i volta seràs la persona que tu vols ser fora del país, sent realistes, és un procés molt lent i probablement no acabi sent l'expectativa que tu
pots tenir d'aquella experiència i probablement t'acabis frustrant. I això s'ha de tenir en compte. Jo diria que l'Erasmus, així com qualsevol experiència diferent, no ha de ser la cura, no ha de ser fugir de tu mateixa. En general he dubtat molt de mi mateixa i jo de petita estava convençuda que quan canviés de centre educatiu, quan comencés el batxillerat a fora, etc., podia ser jo. Jo pensava, marxar serà la meva oportunitat per començar a ser jo. Tant de bo ser nova en algun lloc que ningú em coneixi perquè així podré ser jo. I després passava i no acabava sent jo perquè continuava tenint les mateixes merdes i continuava dubtant de mi mateixa i llavors al final l'única persona que impedia ser jo era jo mateixa. I fins que jo no em vaig estimar més, no vaig poder fer aquest canvi que jo volia i després el canvi va resultar sent sense haver de marxar i conèixer persones noves i deixar enrere totes les altres persones. És més, les persones que sempre han volgut estar al meu costat i persones que he continuat volent mantenir el contacte m'han vist canviar i també crec que és una part xula del teu camí. Una altra raó per plantejar-te si marxar d'Erasmus o no és la convalidació, és l'acord d'estudis que puguis fer aquell any que vulguis marxar. Posem d'exemple, idealment tu vas marxar a tercer de carrera a fer l'Erasmus al primer semestre, però de cop i volta veus que el pla d'estudis no encaixa, és a dir, totes les assignatures obligatòries que has de fer de tercer del primer semestre no les pots convalidar i per tant les hauràs de fer a quart amb el TFG, amb les pràctiques. En canvi, si te'n vas a quart, només has de convalidar assignatures optatives, que són molt més fàcil de convalidar perquè si no pots convalidar les optatives que t'ofereix la universitat, pots convalidar assignatures per reconeixement de mobilitat que compten com a crèdits optatius. Els crèdits optatius i crèdits obligatoris, quan entreu a la universitat, ja entendreu què és, per a aquelles que encara no esteu a la universitat i no esteu familiaritzades amb el tema, però el cas és que és molt més fàcil convalidar assignatures optatives que assignatures obligatòries, cosa que et porta el risc de que si tu vols fer l'Erasmus un semestre concret, un any concret, etc., pot ser que et passi això. Llavors tu has de valorar si realment estàs disposada a fer un sacrifici l'any següent i recuperar totes aquelles assignatures conjuntament combinant-les amb les assignatures que et toqui aquell any o esperar-te i veure quin any és el que més et quadra. Que bàsicament aquests consells serien els que donaria a la meva jo del passat quan estava valorant fer l'Erasmus, perquè les meves ànsies em van poder. Però, fredament, crec que és molt millor fer un Erasmus convalidant optatives amb les obligatòries ja fetes. El meu pla d'estudis tens obligatòries fins a tercer. Doncs si feia jo l'Erasmus a quart, hauria patit menys amb l'acord d'estudis i al final no ve d'un any, saps? Que vale que al final ha sigut així i no puc estar més contenta perquè si no, no hauria conegut a les persones que he conegut. I l'última raó que donaria per pensar-t'ho dues vegades és que val molts diners. No ha de plantejar-t'ho dues vegades, sinó de tenir en compte, de ser conscient que val molts diners i per tant has de fer butxaca. És cert que existeixen ajuts per poder cobrir aquestes despeses que et pot suposar fer un Erasmus, però igualment has de tenir un coixí per si venen amb retard, per si al final no te les concedeixen, etc. Si voleu saber quant em va costar, per fer-vos una idea també del que us pot costar a vosaltres fer un Erasmus, tinc el vídeo on parlo de diners, bàsicament, i de tot el que m'he gastat, que el vaig fer ja fa unes setmanes, però s'ha de tenir en compte quan fas un Erasmus que al final és una experiència que costa diners, així que quan, no sé, potser teniu un company de classe que va fer lo típic d'anar-se'n a estudiar fora, quart d'ESO, que crec que quan més petit ets i una cosa és extraordinària, més extraordinària encara és, no? I jo recordo que tenia una amiga que se'n va anar i també tinc un amic que se n'anava també tot un any. I clar, era com, i quant t'ha costat, quant t'ha costat? Veies el preu i deies, uau, són milers d'euros, saps? Però ara jo ho penso i dius, té part del sentit, o sigui, si tu pares a pensar pis, llum, tal, tot va pujant de preu i al final són molts diners, que al final els diners venen i van, però suposem un cas on algú està fent la carrera i dona el cas et vols comprar un cotxe o vols fer un viatge a l'estiu espectacular i tot ha de sortir de la teva butxaca, doncs clar, tu has de pensar dues vegades, perquè al final a la vida s'ha de triar. Hauràs de triar què prioritzes. No sé si m'enteneu, crec que sí. I ara ve el que vols escoltar per afirmar-te que has d'anar d'Erasmus, que són les raons per les quals has d'anar d'Erasmus. La primera raó principal per la qual jo vaig també decidir
anar d'Erasmus? Sincerament, crec que va ser perquè veia en l'Erasmus l'oportunitat de jugar a una vida adulta, independitzar-me. Pot ser que hi hagi molta gent que quan ha de començar la universitat, quan està a la universitat, ja s'independitza en pisos d'estudiants perquè viu molt lluny i no és viable anar i tornar cada dia del poble on vius i per tant t'has de mudar. En el meu cas no ha estat així i per tant fer un Erasmus implicava haver de buscar pis, haver de viure fora, tota sola, i és una cosa que a mi sempre m'ha cridat l'atenció, sempre des de petita volia ser gran. Si per tu l'Erasmus suposa aquesta primera experiència, aquest primer contacte en independitzar-te i tens la possibilitat de fer-ho, evidentment, doncs fes-lo. Una altra raó per la qual et diria que facis l'Erasmus és si fa temps que tens un destí en ment que dius jo aquí vull viure una temporada. L'Erasmus és una molt bona opció perquè t'estàs uns mesos, estàs com a estudiant, que al final també és més fàcil, crec. Una altra raó per fer l'Erasmus és si ets sociable, si tens ganes de conèixer nova gent, conèixer gent internacional. Ja se sap que l'Erasmus és una gran oportunitat per fer noves amistats, per conèixer gent. Si ets una persona introvertida que no tens ganes de ser massa sociable i no t'agrada fer amics, etc. He de dir que com estàs molt lluny de casa i probablement no te'n vagis amb cap amistat teva del dia a dia, has de teixir una xarxa allà. Has de tenir algú amb qui poder parlar si tens algun problema, has de tenir... Crec que inconscientment l'ésser humà és així i mínimament has de tenir un petit niu. Per tant, si tens por a socialitzar, també, és una gran oportunitat perquè et veuràs forçada a conèixer nova gent. I, per tant, hauràs de posar-te en moments no incòmodes, però potser sí fora de la teva zona de confort i crec que també és com reconfortant perquè al final com és una necessitat, podràs veure que pots connectar amb la gent i que potser sí que et pots obrir a la gent, que evidentment ningú està obligat, que si no vols conèixer absolutament a ningú, crec que és possible, però crec que et facilita molt més el dia a dia si tens algú allà. Si no, també a la vegada, si no t'agrada fer plans ni res, potser l'Erasmus no és l'experiència ideal. Una altra raó per la qual digues sí a un Erasmus és si t'agrada viatjar, si veus l'Erasmus com una oportunitat de viatjar, perquè és així. I també per això has de contemplar gastar diners, perquè probablement et sorgeixin oportunitats de poder visitar i més si estàs en un país que no has estat mai, doncs qualsevol poblet, qualsevol lloc a les afores de la teva ciutat que puguis anar, diràs que sí. I evidentment, dins de l'Erasmus, com el dia a dia, et sortirà algun front obert que hauràs de tancar. Pot ser que tinguis un imprevist amb sigui l'allotjament, amb els estudis, que un dia estiguis amb una bateria social a -4. Però en global, si tens totes les raons per les quals vols fer un Erasmus i tu ets conscient de que estàs bé, evidentment val la pena fer un Erasmus. I abans d'acabar el vídeo, no volia acabar el vídeo sense dir això, que l'Erasmus al final és un concepte que engloba el anar a viure fora durant una temporada i estar estudiant. I per tant, si potser l'Erasmus no és el teu moment d'anar a viure fora a estudiar per X motius personals, a la vida poden sorgir moltes més oportunitats de fer aquest Erasmus, potser no estudiant ni treballant, o a lo millor no és a la universitat i és fent un màster. Dit això, espero que us hagi agradat el vídeo d'avui i ens veiem al pròxim. Gràcies! Adeu!